Un 59% dels ciutadans creuen en les teràpies homeopàtiques. Ni més ni menys que un 42% pensa que una organització secreta, com ara els Illuminati, controla el món. Un 19% de les persones considera que en realitat la humanitat no ha trepitjat la Lluna i fins i tot trobem un considerable 17% que creu que els humans hem estat visitats per extraterrestres. Les creences influeixen en com les persones interpretem el món que ens envolta, prenem decisions i ens relacionem. Són dades curioses, però els científics socials van un pas més enllà, intentant esbrinar quin tipus de persona té aquest tipus de creences. A nivell psicològic, s'ha vist que la creença en les pseudociències i els fenòmens sobrenaturals es relaciona amb estils de pensament analític o intuïtiu. Hi ha persones que atribueixen amb més facilitat significat a coses que passen per pur atzar, com atribuir una cura a un suposat remei o identificar una figura fantasmal en un conjunt de píxels d'una fotografia. D'altra banda, certes categories, posicions i rols socials també ajuden a entendre divergències entre persones. Hi ha una clara diferència entre supersticions de dones i d'homes. Elles són més supersticioses i creuen en més fenòmens extrasensorials que no es poden demostrar científicament, com ara la telequinesis, els esperits. En canvi, els homes solen creure més en qüestions que han de poder ser demostrades científicament, com ara l'existència dels chemtrails o l'Atlàntida. També a nivell d'ideologia política s'observen diferències importants, ja que és en els pols més allunyats, extrema dreta i extrema esquerra, on trobem més creences en teories conspiratòries, segurament perquè representen una solució política simple. Com s'obtenen aquestes conclusions? Com podem saber, per exemple, si són més crèdules les persones amb estudis universitaris que les que no en tenen? Com podem saber si l'educació és un factor protector contra les supersticions i la conspiranoia? Es tracta d'encreuar dades. Imagina't que volem examinar la creença en la percepció extrasensorial, telepatia, endevinació i tot això. Preguntant a una mostra de 1.000 catalans, podríem obtenir un resultat com el següent. És a dir, que un 30% dels catalans creurien aquestes capacitats extrasensorials. Però què hi ha darrere d'aquest 30%? Volíem saber si els diferents nivells educatius poden donar-nos alguna pista. Per fer-ho, creuem la variable creença amb la variable nivell d'estudis, mitjançant una taula creada. D'aquesta manera podem caracteritzar les persones que hi ha darrere dels 300 catalans que creuen en els poders psíquics, ja que queda desglossada una variable en base a l'altra. Veiem que els que tenen estudis universitaris creurien, a proporció, molt menys en els poders psíquics que no els que no en tenen, un 21% respecte a un 58%. El quocient entre aquestes dades És la raó de prevalences. ens indicaria si l'educació universitària representa un factor de protecció davant d'aquestes idees infundades o, per contra, genera risc de caure en el parany de la credulitat. Si la raó de prevalences fos 1, Voldria dir que els estudiants universitaris no marcarien cap diferència. Si fos superior a 1, ens indicaria que augmenten el risc. I si fos inferior a 1, llavors ens indicaria que disminueixen el risc. És a dir, que actua com a factor de protecció. En l'exemple, si la raó de prevalences per als quals tenen estudis respecte als que no, és de 0,36. En altres paraules, tenir estudis universitaris ens protegiria de creure en aquestes idees infundades, perquè reduiria un 64% la probabilitat de creure-hi. Un coeficient superútil, no és així? I espera, perquè aquestes taules creuades encara ens poden donar més informacions útils. Ens permeten determinar si la relació entre les dues variables és significativa, és a dir, si es dona per mer atzar. Estem parlant de la famosa prova del cuir quadrat. I també trobaríem diversos tests que ens permeten mesurar l'associació entre les dues variables. D'alguna manera, ens diuen fins a quin punt podem predir les categories d'una variable sabent les de l'altra. Alguns d'aquests tests estadístics estan en la base de procediments més avançats de machine learning, com els arbres de classificació, que permet fer prediccions a partir de centenars o milers d'encreuaments successius. Ja no posem en relació solament dues variables, sinó un gran nombre d'elles. Doncs res, la propera vegada que algú t'expliqui que va veure un espectre, espera trucar als caçafantasmes. Fes abans alguns encreuaments entre variables. Fins la propera!